5è, com esteu? En este vídeo anem a veure l'activitat número 9 de la pàgina 169, que és el primer problema que heu de fer per avui de matemàtiques. I el problema diu així. 3/5 dels 60 quadres d'una exposició són paisatges. Hi ha una exposició de quadres, en l'exposició hi ha 60 quadres, i 3/5 d'aixos 60 quadres són paisatges. Molt bé. 3/5 de 60. Anem a continuar. I ens diu que, atents ara, i un terç d'aquest, és a dir, un terç d'aixos 3/5 de 60. Un terç d'aquest. Un terç d'aixos 3/5 de 60. No un terç de 60. Un terç dels 3/5 de 60. Un terç d'aixos 3/5 de 60 quadres són muntanyes. Val? Aleshores, la pregunta que es fa és la següent. Quants quadres són paisatges de muntanyes? Volem averiguar els quadres que són paisatges de muntanyes. Molt bé. Anem a començar a veure com resoldre això. 3/5 de 60. Això s'escriu així. 3/5 de 60. Veritat? I això sabem resoldre-ho. Això sabem com resoldre-ho, no? 3 per 60, 3 per 60, partir 5. Multipliqueu 3 per 60 i després ho dividiu entre 5 i vos donarà un número. I aquest número ha de ser menor que 60, perquè és un terç de... 3/5, perdó, de 3/5 de 60. Ha de ser menor que 60. I aquest número correspondrà als quadres que són paisatges de l'exposició, però no als quadres que són paisatges de muntanyes, sinó als quadres que són paisatges. Vale. I ara ens diu que un terç d'aixos quadres de paisatges, un terç, això s'escriu així, un terç del número que vos dona ahí, un terç del número que vos dona ahí, que ha de ser menor que 60, val? Un terç d'aquest número són paisatges de muntanyes. Aleshores, feu la mateixa operació, 1 per este número partir 3, i vos donarà els quadres de muntanyes. Val? Espero que vos hagi quedat clar i ara després faré el segon vídeo, que serà el de la següent activitat, l'activitat número 10. Val? Vinga, adeu!